Temps era temps, però encara corre una història esgarrifant. Si no voleu sentir-la, sou a temps, sortiu pitant. És la història d'una bruixa, una agulla i un infant. Si us heu quedat a sentir-la, no espereu un bon final. Ella es deia Bruixa Napa, doncs venia de Carles. El projecte de les llegendes del Lluçanès va sortir del meu TFG, del treball de final de grau, que vaig estudiar Educació Infantil i Primària amb menció musical, i va sortir una mica amb aquesta finalitat d'apropar tot el que és la història local cap a la comunitat en general i en específic a les escoles del Lluçanès. I em feia gràcia apropar les llegendes perquè al final no deixen de ser històries que expliquen com es vivia i com s'entenia la realitat en una època determinada i per una comunitat. D'aquí, doncs, em vaig posar en contacte amb l'EMAL i amb altres organitzacions com Òmnium Cultural per sumar forces i portar-ho a les escoles, per poder gravar disc, per poder-ho teatralitzar, com la idea aquesta de portar-ho a tots els àmbits possibles. Bruixa Napa, Bruixa Napa, Bruixa de Cal Nap. Bruixa Napa, Bruixa Napa, on vas a fer mal? Si deixes que jo et pentini, et donaré més llavors. Ai, senyor, les criatures, poc en saben. L'hem pogut fer transversalment. L'hem tocat dintre de Més Art a les escoles, hem pogut, diguéssim, cantar, ballar, aprendre totes aquestes cançons que ens ha ofertat la Mar Pujol. També s'ha treballat l'entrevista, ens va venir la Mar un dia a l'escola, li vam poder fer les entrevistes. I després també a nivell de llengua, hem treballat a nivell de coneixement del medi. Vam escollir treballar la llegenda d'una bruixa, ja que som un poble de bruixes i ho podíem relacionar amb el centre d'interpretació que tenim aquí al poble. Vinga, Josep, surt del llit, que anirem a buscar boix. L'Escola de Música i Arts del Lluçanès és un centre artístic públic que té la missió de fer arribar o de facilitar la pràctica artística a tota la població del Lluçanès, i això ho fem a través de diferents línies de treball i de diferents projectes. I una d'aquestes línies de treball és intentar contribuir a fer xarxa entre diferents agents del territori, també per contribuir a la cohesió social i a l'intercanvi entre diferents municipis. I en una d'aquestes entitats que treballem sovint són les escoles de primària, amb les quals ja fem diferents projectes al llarg de l'any, i vam creure que en aquest cas el projecte de la Mar Pujol podia encaixar molt bé en aquests projectes de col·laboració que fem entre les diferents escoles. I el fill tot esporuguit. Pare, què són aquests crits? Vinga, tira cap amunt, fins l'altra banda del mur. I quan ja n'era Nadal, van sentir una cosa estranya. Ja no era pas com abans, ara eren unes rialles. Ha, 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 ha. Els mitjans i els grans s'han responsabilitat dels petits, i que en el moment aquell que els tocava acompanyar-los, doncs cadascú tenia com el seu lloc, el seu paper, i això el bonic és que inclou moltes àrees. Des d'aquí a l'Escola del Pens ja ens agrada molt ficar-nos en projectes que tinguin relació amb les arts, perquè hi creiem molt com a projecte, i precisament que vingui algú extern com la mare a explicar-nos una llegenda que ells se saben molt, que és la de Roca de Pena, jo crec que això també els va agradar molt, de dir, ostres, algú que no és d'aquí al Pens, em podria tocar i a musicar una llegenda, no? Diuen que fa molt de temps a la cristianíssima baronia de Lluçà van arribar els almorans.
gent estranya i infidel que es va apoderar del castell i el molt noble baró de Lluçà va haver de fugir cap a les muntanyes de la Quar. Els almoràvits es passejaven pels voltants del castell, baixaven a la riera i volien fer-se amos de tot. Per això la gent d'aquells varals estava espaordida. Una nit sense llum. I ara que s'ha traslladat a les escoles del Lluçanès, doncs, bueno, jo també el meu paper ha estat una mica anar a explicar les llegendes en viu i he vist com tot aquest alumnat s'ha fet seves les llegendes, han fet projectes molt potents, no només han après la llegenda, sinó que l'han pogut viure. Que el baró promet tot el bé de Déu a qui faci fugir els invasors. Pensa que pensa miralles, que una idea tindràs. Ja ho tinc. Guarniré cada ovella amb picarols i esquelles i targes sobre les banyes de totes les meves cabres. Una nit sense lluna, cabres i xais del mirall. D'una banda, creiem que és interessant perquè és una manera de fer recuperar el patrimoni, de fer-lo traspassar-lo als alumnes, i de l'altra, doncs, per col·laborar els diferents alumnes dels diferents pobles. I això a les escoles ens agrada molt. Aprofitant, doncs, que recuperàvem una tradició que s'havia fet aquí al poble, amb molta il·lusió, doncs hem sortit al carrer, aprofitant l'entorn, i hem treballat la llegenda de Miralles amb el castell de Lluçà i amb aquest escenari natural. I el poble, en veure la victòria de Miralles, cridava i clamava: Miralles! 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 I el molt noble baró de Lluçà li digué a Miralles: Miralles, Miralles, tot el que vegis, aies! I en aquell moment, el molt noble baró de Lluçà, contemplant el Lluçanès des del castell... Bé, el projecte, quan ens va arribar la informació, va ser... ens va interessar molt, però jo vaig interpretar que seria com un projecte així més concret, de treballar una llegenda així, potser des de l'àrea de música, fer la cançó o fins i tot una dansa, però no, la cosa ha anat increixendo i cada escola ha anat aportant des de diversos àmbits i àrees, ha anat aportant coses. Super interessant que vingués a tocar a les escoles, que els nens coneguessin d'on venia, el per què es feia això, i a part que ens toqués en directe, va ser molt guai.
perquè és una manera de donar a conèixer part de la cultura popular que tenim aquí a la comarca i no només de conèixer les llegendes, sinó també de treballar-les d'una altra manera, perquè clar, nosaltres amb això hem treballat música, hem treballat dramatització, hem fet els decorats i és una cosa doncs, molt completa. Cada escola ha partit d'una llegenda per fer un projecte de creació artística. Doncs cada escola s'ha fet seva la llegenda i l'alumnat ha triat de quina manera fer aquest projecte artístic. Doncs hi ha qui ha fet ombres xineses, hi ha qui ha fet un ball i llavors és guai perquè l'han pogut treballar cadascú a la seva manera. Des de l'EMAL justament hem col·laborat amb professorat propi de l'escola per ajudar a les escoles a treballar aquests projectes de creació des dels àmbits de la música o del teatre, que són les disciplines que nosaltres treballem, i així hem pogut aportar col·laboració de professionals en aquest àmbit per poder-los ajudar a desenvolupar cadascun dels projectes. Juguen a ser a la gola de les eures, aquest nostre rei del món va lligar un fil i una pedra i va llançar-la dins del gorg. I una veu va sortir del fons. Descaptella, que descaptellaràs, que el fons del gorg, de les eures, tu mai arribaràs. Descaptella, que descaptellaràs, que al fons de les eures tu mai arribaràs. Descaptella, que descaptellaràs, que al fons de les eures tu mai arribaràs. Descaptella, que descaptellaràs, que al fons de les eures tu mai arribaràs. Descaptella.